I de mirar-ho un dia feiner com avui, a les 11 del matí, al pàrquing, o més ben dit, aquest camí que condueix cap a Calabarques, ja es trobava estivat de cotxes. Això de per si no tindria que ser un problema, però el que és un verdader caos és que el camí és molt estret i, per tant, només hi passa un vehicle a la vegada. Per tant, quan s'adona que un cotxe vol sortir del camí i un altre hi vol entrar, no hi ha espai per maniobrar i es produeixen verdaders col·lapses circulatoris. Aquesta és una estampa, és la que trobam al pàrquing o al camí, allà on ens trobem nosaltres ara mateix, però l'altre escenari és zona de Molt d'Arena, com bé heu dit, allà hi hem vist persones acampades un estiu més, una activitat que no està permesa. També hem vist persones que s'adiquen a la venda d'objectes o de begudes i també hi hem vist molt de vaixells fondejats. Amb tots aquests elements, el que preocupa l'Ajuntament de Manacor és que aquest entorn és un entorn anell i els preocupa que s'estigui degradant. Per tot això és que justifica l'elaboració d'aquest pla especial. Hem de tenir en compte que aquesta és una platja molt concorrida, la de Calabarques. Aquí hi venen persones de tot el món, en pocs minuts. Nosaltres mateixos hem trobat turistes suïssos, alemanys, francesos, a més de turistes de procedència nacional. Y ya, pues, de escuchar a la gente, Calabarques, tal, y así. De la boca a boca. Pues la buscamos en internet. ¿Y qué ponía? Pues ponía que era una de las calas más bonitas de Mallorca y que, bueno, que estaba muy concurrida porque la gente ya empezaba a saber de ella. Per guies i per internet buscant les millors cales de Mallorca. M'ho va dir la meva Lota. Ella fa sempre les recerques per internet. Per tant, hauria d'existir una feina de limitació d'aquest aparcament, de la manera que se consideri oportú a través d'aquest pla i de manera que la petjada humana que suporta aquesta cala dia a dia se vegi molt minvada. Hem de tenir en compte, però, que aquest pla especial d'usos no seria d'aplicació fins al 2016 i ara, pel que fa a aquest estiu, el que ens ocupa, el del 2015, el que vol l'Ajuntament de Manacor és que la policia local de Manacor i també el SEPRON es puguin coordinar d'alguna manera per tal de mirar de limitar l'activitat damunt la platja de Calabarques.